El primer equip del futbol sala del Cerdanyola Futbol Club es retrobava novament amb els 3 punts després d'haver guanyat a casa contra l'Olímpic Floresta per 4-2. La primera acció del partit la protagonitzaven els verdiblancs, on en una jugada d'estratègia només arrencar el partit podien fer pujar el primer gol al marcador. Un Cerdanyola que sortia molt actiu i endollat a pista, gaudia de 2 ocasions més, una de Pedro i l'altra del juvenil Dani, convocat recentment per la selecció catalana sub-19. La resposta de la Floresta arribaria en una transició molt ràpida per part de Miguel, però Fran, el nostre porter, responia amb una gran estirada. El gol arribaria per mitjà de Guillem Sánchez, un altre juvenil del Cerdanyola, que aprofitava un refús del porter rival i molt atent pujava l'1-0 al marcador. No rendia la Floresta i Manel ho provava des de banda esquerra. Seria d'estratègia quan arribés la més clara per als visitants, una jugada que només va faltar al gol, però Damel no aprofitava l'ocasió. Guillem, molt actiu en atac dels homes de Rai, feia valer l'estratègia de córner i marcava novament per al Cerdanyola. Amb una pèrdua a la sortida de pilota arribaria el primer gol dels visitants. Xavier seria l'encarregat de curtar distàncies instants abans de finalitzar la primera meitat. Una bona acció combinativa feia esforçar-se a Fran, que no fallaria. Pedro servia una falta des de l'esquerra i ell mateix aprofitava l'assistència del segon pal de Javier per anotar el tercer gol pels locals. No tardaria en reaccionar la Floresta i Fernando, després d'un bon regat, assistiria per Xavier, que no aconseguia fer arribar la pilota a la xarxa, però en el refús el propi capità rematava a gol. Ja amb el porter jugador i ultimant les seves opcions, els visitants utilitzaven llargues possessions, però en una pèrdua al mig del camp, Dani Alonso, molt atent, signava el 4-2 definitiu. Seguia intentant-lo l'equip santcugatenc, però Fran no donava opcions en els darrers minuts, ja que novament en un xut des de més enrere a 12 metres, molt atent blocava l'esfèrica. El partit el va guanyar el Cerdanyola i l'equip de Raiz prenia aire per disputar el següent partit a la pista del Futsal Aliança Mataró.